M'ha mogut avui a molts sectors del nord de l'arxipèlag, així el teníem des de Sant Lluís a Menorca. El cel estava mig ennigulat, però fixeu-vos, la situació a la mà ja un tant complicada. I molt més cap al nord de l'illa, al nord de Menorca avui, les zones ja arriben als 3 metres d'altura. El vent ha superat avui matí els 50 km per hora. La temperatura també ha baixat ara mateix cap a la zona de Sant Lluís. El termòmetre indica 26 graus. I de Sant Lluís a Fornalutx, a la Serra de Tramuntana, a Mallorca. Avui matí els núvols han estat els protagonistes i també la baixada de la temperatura. Ahir 31 graus, avui matí hem arribat als 26. La situació d'aquest cel mig ennigulat, quatre gotes, el vent de component nord, ha estat el protagonista a molts indrets de Mallorca avui matí. I així tenia la situació cap a Sant Josep. Fixeu-vos, la situació a la mà complicada, el cel mig destapat, però ara mateix tornem a tenir ben molts núvols. La temperatura ha arribat a pujar fins als 28 graus i com veus, la situació a la mà complicada, amb vent que també ha bufat de component nord. Bon dia, protagonista, el vent i també la davallada de la temperatura, especialment a punts de Mallorca i també de Menorca. El vent ha arribat a superar 50 km per hora i, com dèiem, les onades de més de 3 metres cap a la zona del nord de Menorca i també arriben els 2 metres a punts del nord de Mallorca, al ponent i també cap a la zona del nord d'Eivissa. I tot això, com dèiem, la baixada de temperatures més destacable, sobretot al nord de l'illa de Mallorca. Fixeu-vos, per exemple, temperatures d'ahir i les que teníem avui a les 2 del migdia. Ahir a Llubí arribava amb els 32 graus, avui només n'indicava 28. També a Artà, dels 30 han passat els 26. A Eivissa Vila han passat dels 29 d'ahir a les 2, els 27 que marcava avui el termòmetre. A Sant Mateu ha baixat també 2 graus. A Sant Lluís, dels 27 que teníem ahir, els 26 que marcava avui el termòmetre a les 2 del migdia. I es marcarà, han passat dels 27 d'ahir, els 25 que teníem avui. Un temps, per tant, marcat per la davallada de la temperatura i el cel molt variable. Des del Mercadal, així començava amb el cel molt variable, una mínima que de matinada ha baixat fins als 23 graus. Ha baixat molt poc la temperatura de matinada cap al moll de Pollença, 25 de mínima, i de fet ara s'ha mogut ben poc. Només ha pujat fins als 26 el termòmetre. Des de Cala Millor, la situació a la mà un tant complicada, el cel mig ennigulat i també ennigulat cap a la zona de Son Serra de Marina, amb el cel mig ennigulat i les onades que arribaven a un metre d'altura. Queimari, cap a la serra, els núvols han estat els protagonistes i una temperatura que ara només és de 24 graus. A Palma, cel ennigulat, que ha fet algunes ruixades, poqueta cosa. De fet, a Mallorca s'han arribat a acumular fins a 1,5 litres cap a la zona d'Artà. Una situació de cel ennigulat també des del moll de Pollença, també veiem els núvols des de Sa Ràpita i aquí a les Fonts, es Castell, a Menorca. El cel també està ben ennigulat, temperatura ara en aquest sector de 26 graus. A Ciutadella veiem més clarianes, avui a primeres hores, amb 26 graus de temperatura i el vent que ha arribat als 47 km per hora. I fixeu-vos, estranys, avui, dia de poqueta platja, els núvols han estat els protagonistes fins fa just una estona. I ben com ho tenim ara mateix en directe, anem a Menorca per veure com a Ciutadella el cel ara mateix està pràcticament destapat. Temperatura 25 graus, queda bastant frenada. El vent bufa del nord-est amb un 54% d'humitat. D'aquesta imatge de Ciutadella en directe amb el cel pràcticament destapat, anem a Palma a veure com els núvols continuen com a protagonistes. La temperatura a Palma ara és de 28 graus, bufa una mica d'embat amb un 63% d'humitat. I a la Sabina, a Formentera, el cel ha estat ennigulat bona part del matí, no hi ha plogut, ara mateix però moltes clarianes, 28 graus de temperatura, el vent també és del nord-est amb un 67% d'humitat. De moment, aquesta situació marcada per la presència de molts núvols, núvols baixos, que des de primera hora han estat ben presents a l'entorn de les illes, també tocant el nord-est de la península i deixaven precipitacions al sector de Catalunya, una situació a l'entorn de les illes d'aquestes precipitacions inapreciables pràcticament durant tot el matí
un litre i mig cap a Artà, molt poqueta cosa, un litre i també cap a l'Albufera, a la zona de Muro. Però fixeu-vos com el cel ha estat mig ennigulat durant bona part de la jornada i ha de continuar així avui cap vespre, molt variable. Per tant, una situació marcada per l'arribada d'aquest vent de component nord a l'arxipèlag, per la baixada de temperatures. Demà encara continua aquesta arribada de vent de component nord entre l'anticicló i aquesta baixa situada cap a la zona del nord d'Itàlia. I per dijous canvia la situació. Se tornarà a imposar l'anticicló, se frena l'entrada de vent de component nord. Dijous ja tindrem vent del sud i arriba una altra vegada aquesta bombolla d'aire càlid que ja domina el temps a molts sectors de la península. De fet, cap a Andalusia avui ja arribem als 39 graus. Aquesta bombolla d'aire càlid a partir de dijous tornarà a abraçar bona part de la Mediterrània occidental. De moment, avui cap a vespre, però, queda frenada la temperatura, farà fresqueta a molts sectors de les illes, el cel mig ennigulat, sobretot a punts de Mallorca, que podran caure quatre gotes aquestes properes hores. A Eivissa i a Formentera també pot fer quatre gotes, però ja amb més clarianes, i també a Menorca, una situació de cel mig tapat. El vent de component nord encara bufarà moderat al sector del nord de Menorca, també a qualque redol del nord de Mallorca, i en aquests indrets, àrees de forta maror, fins i tot encara qualque redol de Maragasta, amb ones de més de 2,5 metres, avui cap vespre al nord de Menorca. Demà, un temps encara dominat per núvols. Núvols que des de bon matí seran presents, de matinada també pot caure qualque petita ruixada, i demà en conjunt, a partir del cap vespre, més clarianes. Però sí que serà un dia bastant gris al sector de Menorca, amb aquestes precipitacions molt febles i que no cauran durant tota la jornada. Pel que fa al vent, encara bufarà del nord, situació marcada per forta maror, amb ones que encara arribaran a 2 metres d'altura i la temperatura molt semblant a la d'avui. A Mallorca, també des d'aquesta matinada, cel que continuarà tapat, a partir del cap vespre més clarianes, i aquestes plogudes seran molt febles, però podran afectar qualsevol punt de Mallorca. En conjunt, una situació marcada per temperatures estables. Sí que poden remuntar a partir de demà cap vespre, darrera hora, seran una mica més elevades, però fins a migdia es mantindran bastant frenades. Màximes en torn a 29 graus cap a Palma, als 27, per exemple, a Port d'Alcúdia i també cap a la zona de Manacor. A Eivissa i a Formentera, demà més núvols que avui. En conjunt tindrem un dia gris a primeres hores del matí, després a partir de migdia moltes clarianes. Vent del nord, en conjunt a primeres hores, després ja serà molt variable, temperatura sense gaire canvis, el manco no pujaran fins demà a darrera hora. Màximes en torn als 29 graus, per exemple, cap a la zona de Sant Francesc. I una situació a la mà, complicada encara a la Mediterrània occidental. L'entrada de vent de component nord continua demà. Vent de força 5 a 6 al sector nord de Menorca, de força 4, qualque redol de força 5 a la zona del Ponent, àrees de forta maror en conjunt amb aquesta situació de forta maror amb ones en torn a 2 metres. Situació per dijous, ja marcada per la tranquil·litat. El vent bufarà de component sud, farà pujar sobretot la temperatura al nord de Mallorca, també al sector de Menorca, a la resta sense massa canvis. La temperatura continua pujant la resta de la setmana. Divendres, un dia marcat per la tranquil·litat, temperatures més elevades. Dissabte, un cap de setmana que se presenta tranquil, de cel marcat per poquets núvols i temperatures que han de continuar fins i tot pujant una mica més. Per tant, encara queda avui cap vespre, demà, de fresca relativa. A partir de dijous torna a pujar el termòmetre i s'imposarà una altra vegada el cel destapat. Bon dia.